Ella serà més popular que jo. A veure, com li diuen? Jo soc Maria Pérez Puig. I quan va néixer? El 12 d'enero de 1931. Tinc 91 anys. 91. I a enero faré 92. Jo? Ja... Ho dic? Sí, Amparo Pons Gisbert. sí. Vaig néixer el 24 de juny de 1920. Entonces, quants anys té? Ai, 102. 102. Quina data més oblidat. Total, Total. 102. A quin col·legi a les anàveu? Carmelites. Jo en València, Ciscanes. On vivia? En El carrer València. Sant Vicent. Sí, Sabeu on està el Cine Olímpia? Sí. El carrer Sant Vicent. sí. Pues entre el Cine Olímpia i Maria Cristina. Mm. Ese carrer que va al mercat i a la llonxa. Sí. Quants anys ha viscut allí, en València? Ui, molts. Tota la vida. Menos, bueno, tota, perquè jo ja fa anys que Tota la estic vida així. venia, però... Veníem així les festes, perquè tota la meva família és d'Oliva, tota. Sí. Mm. La meva germana era casat en un Minyana. Ei, tio meu, Tio teu. cosí germà de ma mare, Sí? per 2 voltes. Sí? Sí. El pare, Vicente Miñana, és el pare És que dels que antes, tenen A Fico. a Fico. A Fico. Això? Està antigament Enrique, quedaven nebots. i Vicente, molts homes Sí. i Amparo. Sí. perquè es morien les dones Sí. de part. I es quedaven molts homes viudos. Hi havia molts homes. No com ara són dones viudes, en aquella època eren homes viudos, que es morien les dones de part. Sí, sí. Clar, no estava tan Parir o avançat. morir. Mm. Jo n'he conegut almenys 5 o 6 morir-se de part. Ja no es quedava a dormir. Ei, té la casa al carrer de La l'estació. casa Ah, vale. On està Fico. era, mon abuelo era un llaurador. Después mon padre la va tirar y ya va hacer la casa. Que ma casa es de antes de la guerra. I al costat de I al Macés Al costat de lo que taronges era la- n'hi havia moltes. la pasteleria de Vicente el Roig. Sí. Això era la botiga de mon tío de Pepe. De mon tío Pepe. Sí, pues. Estava el Macés de Mon tío de Pepe. Burrianero, el Macés del Sac, que hi havia moltes almacers que treballaven taronges. Sí. Hi havia en el Ells em poble. pensa que la tenien on està la Vimar. Vosaltres teniu l'almacén allí? No, nosaltres és que hem anat darrere d'això, però Jo nosaltres tota la vida... teníem l'almacén on vivim, on tenim la finca. Ahí, ahí, sí, sí, sí. Tota la A vida on he viscut viuen? Està la Vimar. de mi abuelo ja. I en està el per carrer. l'almacén de Canyamar. Antes era La carrer pasteleria l'estació. Vimar, Sí. això era un almacén Sí. que era de Mm. nosaltres. Nosaltres som de Sí. I Canyamars. de Pepito Mayans també, segur. Antes era de Pepito Mayans. I nosaltres li ho vam comprar de Morera? a Pepito Mayans. I Morera també ho la I tenia. Morera era serreria. Serreria. I vam comprar serreria i I almacén. almacén, sí. I després ja vam fer un almacén que tenim nova al camí de Anem-on, d'allà. que d'ací un ratet ja mos I criden. així abans apanyaven les calces, també. Sí. A on Aquí? apanyaven les calces? Jo t'ho diré quan on baixem. Vale. El què? Mm. Les calces, Rosita, la calcetera. Així, al centre... una maquineta. Mm. Agarraven els punts, una maquineta. Redoneta. recordes? Sí, feia així, com si fos un ganxillo. Sí, Quan se ganxillo. passa, feia un punçot Sí. a la calça. Les Tenia duíem a una arreglar. maquineta o algú tenia el ganxillo a punt de Les ganxo. duíem a arreglar i pagaven 10 Sí. cèntims. Pagaven 10 cèntims, un quinzet, el que... 15. I on estava? I Eixa... les Enfront de... tendes, Enfront... les tendes no hi havia res empaquetat. Un sac d'arròs, un sac de dentilles, un sac de cigrons, Rosita la calcetera. una gerra d'oli. I anaven i compraven, mira, mig quilo de cigrons, Era tot a granel, Sí, no? gran. tot així, però Les els sacs. botiguetes. Mm. I al Cala Jordi Sa, que Sí. venien el Ai, salat, el salat. també una tira de sacs. El salat, compraven. el millor d'oliveros. Sí, I en el carrer del Niño també hi havia un altre. també, sí. Sí. Venien salats. Sí. I venien pel menú, per el menú. Mire, vostè, el que cap així d'oli, posaven una mesureta, ja està. I catoneta, també. La catoneta era ja diferent. Catoneta, Ja era més Els modern. ingredients per a fer Botifarres. bescuits, per fer tortaes, per fer botifarres. per fer tortaes. Mira, que tinc que fer 2 cabassos de ceba de botifarres, donant la mida. I donaven la mida. Salsero també. del Salsero. carrer del Governador Sí. i a Casa Rius, a la placeta d'Anguis. D'anguis. Huelo de Mejías, esta... Ángela Mejías, sí.
Abuelo. Sí. El metge venia a casa, Que ara s'ha mort el fill, s'assentava Sí, al d'Antonio llit, Salcedo. t'obria la Mira si ho boca, sap. el posava el termòmetre, hasta que ho sabia, Però te pagàvem una iguala. i pagàvem una iguala, Sí. el que pagava i A el que no, l'any. li Iguala pagava què és? la visita. Iguala de 10 Estàvem cèntims a igualats al l'any. metge. Quina com ara és el seguro, estàvem igualats. I a l'any li pagàvem. I I quan fes- el deixàvem el cridàvem. Don Alfredo Venia, Hortolà tenia jo. Venia, s'assentava allí, el prenia la temperatura en un termòmetre, el t'obria la boca per veure, t'escoltava. No hi havia ambulatoris, anava per les Anava cases. per les cases. Sí, sí. I pagàvem una iguala, 2 pessetes a l'any. No sé el que pagava. 2 Mm. pessetes a Molts l'any. tenien animals i li regalaven un pollastre al metge. El metge s'havia portat. Sí, sí, he portat bé, eh? No, de veritat, li regalaven un pollastre al metge. Ai, senyor, d'aquells temps ara. Ei. 2 pessetes a l'any li pagàvem a don Alfredo Jo això no Hortolà. me'n record. Entonces, Amparo va nacer en el año 20. ¿El año de Ana no va a ser el año de la peste? Ai, ella el coneixerà, Sí, la peste. Entonces esa que ella va haver. conocerá. La La què? peste que va haver, que es Ah, moria. això no ho ha La conegut. cucaratxa. La És que, clar, cucaratxa. tindria un any. Això va passar antes del 20. Sí, Tindria? jo no havia nascut. Mm. Però sentí sentir parlar. molt, molt. ¿Y qué Que le morien ¿Qué le molts. dien? De la cucaratxa es moria. Era Que- com una grip de pulmons. Sí. Ai, que es morien molt, que tancaven les portes perquè no entraren o no sé què. Que es Era morien molt. contagiós. Sí. I vostès en van conèixer els seus homes, Amparo soltera. els marits? Pues, Amparo Amparo soltera. soltera. Sí, sí. ella soltera. Pues jo vaig conèixer que eixia de la pista i passàvem una amiga jo i ell i un amic i vam vindre a xerrar-nos que dient, m'acompanyar i en seguida em sap dir que si jo eixia l'endemà. Jo dic, jo dilluns sos no hi, perquè jo m'eixim el diumenge. Pues veig quin dia prompte perquè jo voldria parlar amb tu. Vaig eixir un dia, perquè també em va fer gràcia el xiquillo, Ah, i se diu, és que jo m'he A les enamorat de xinxes se tu n'anireu. i me'n tinc que anar fora. Estava preocupat i patia que se Són les n'anaria i volia lligar-me, ficar-me. Sopem Clar. a les 7. que li escrigué, que ell em va escriure i que jo li contestara, i així vam començar. Molt bé. Vam festejar així 4 anys, ens vam casar i ara fa 8 anys que ha faltat. Ara, on anaven? A Cine Oliva? A ballar o al cine? A la pista de A la Mena. pista. A la pista de Mena. Ahir Jo no anava vaig- jo també, Jo a la no pista de anava, Mena. perquè portava la insígnia d'Acció Catòlica i ho tenia prohibit. Eso sí, es, muy bien. Ben bé. La veritat és que Sí. vaig posar la insígnia i ho tenia prohibit anar al ball. Hi havia d'anar llargueta, a baix del genoll. I entrar a missa, calces, en Rebeca, portar mànega llarga en en mànega l'estiu. curta, ni hablar. Això no. Que Jo ja ho m'ha he conegut. passat, allò I en ja m'ha Bel, passat. I en I al Bel, cine Bel. tampoc I anaven. el pan a missa, Sí. I no anàveu al cine, Maria? al cine sí. I s'agarràveu de la maneta? Eh, nervios. cuidado, cuidado. Eso cuidado. Tot era prohibit. Però sí que anaven al cine. I a quin cine Al anaven? sí que anava. Pues por la Cine Olimpia, No, a Cine però a anava. Cine Gascó. Però acompanyar Esta sí, d'una major. Ah, sí, nosaltres... Acompanyar de sa mare maquillar. o No, de- jo no diu una, com es diu això? Una... Vosaltres i això ja ho heu passat. Això no, això era per mi, per Amparo. No, però nosaltres, jo, ma mare no em deixava anar al cine si era de nit, que era a les 9 de la nit. Anar al cine amb amigues, a soles, això ni pensar-ho. Anàvem amb En una una persona persona. major. I en el I novio, com- i en el novio menos. Menos, com jo era amiga de Teresita, l'Alfredo, pues, Adéu. son Adéu, pare de adéu. Teresita, adiós, era l'aposentador. I sa mare mos acompanyava perquè sa mare entrava de baix. I si anaven d'excursió també havien de dur, si anaven xicons i xicones, una persona major. Agarrant de la maneta. Quines cançons, Maria? les cançons d'Iglesia, De l'església. de la Iglesia. Adelante Jesús nos reclama. Llama. Pasaremos igual que una llama, proyectando Dando en el el mundo mundo de la la cruz. cruz. Ja descampem. Era el l'himne de l'Acció Catòlica.
Sí, en Pasqua cantàvem. Quines? Els A veure, xicons va. d'Oliva ja no pinten res, que és La que tarada. Tenara són els forasters, la tarana, Así sí, no me la quedo. tarana. La tarada más de que la bailo yo. La tarada tiene unos pantalones que de arriba abajo todos son botones. La tarada, sí, la tarada. Grabo, que això. La tarada más de que la bailo yo. Xiquetes, prepareu-se per al diumenge que ve una barca de novios per aquella que no en té. Ai, xumbala, carraca, xumbala, ai, xumbala de polissó. Ai, xumbala de doloretes i el mecroda de que és por. Chumbala que es buena, chumbala que es mala, el color que tiene y el color de cara. Esses eren les de Pasqua, però n'hi havia un joc que jugàveu en el col·le, aixina, de ballar, aixina, com es diu? Que era un passillo. La torre de Sant que era un passillo. Fernàndico. La Sí. torre àntica de San Fernàndico. Ai, Ai. Sí. hay una fuente. Posàvem en dos d'això i Ai, jo no sé més. Jo ja no sé, També me'n jugàvem, recorde. soy de su agrado, Sí, xicons, en una fila. I Ai, les nosaltres, xicones en les Soy de arts. su agrado, si dient sí o dient no. Passàvem. Ja. si dient sí, s'assentaven al Vale, si costat. no, Si no, era no. Això en el passeig d'Oliva, no? Passava. I el tren passava per allí. Clar. sí. I vosaltres agarràveu el tren? El què? El tren l'agarràveu? El tren... Clar, jo sí, Jo La anava- veuràs. que anàvem a Carcaixent. El tren és que era molt... Per anar a València ens anaves 3 o 4 hores. Sí. Pujaves així a les 8. A les 9 i mitja o les 10 aplegaves a Carcaixent. En I baixaves i agarraves tenies un que altre. baixar Transbordo. I esperar-te que vinguera l'altre tren, que millor tardava Sí. una hora. El tren de via ampla. I passaves per un puesto Anàvem en el tren de via estreta i agarràvem el tren de via ampla. I el tren de via ampla ja mos deixava en València. I quantes perres fes valia? transbordo. D'ací a València fes transbordo. Sí. I quants Carcaixent. diners valia? No me'n recorda. Quants diners valia? Ah, això. No me'n recorda. I com era per dins el tren? En asientos de madera. Sí, Sí, i el tren era de madera. Asientos com Si fuera estos. este banc, però Com la això? meitat, Com estos, la de meitat llistons, del com A banc. estos. llistons, a llistons. Com La estos. meitat del Sí. banc. Sí, a llistons. I de dos, no? Sí, de dos. Seria de dos. I quan arribava a dalt feia la revolteta. Sí, Xina. I s'apoyava en ferros. ferro. Això me'n recordo. Però en Carcaixent, transbordo. La baixaven per agarrar el tren de via ampla. I el de via ampla, que era? Més I pues luxós? que este era estret, el tren era menut i aquell ja era gran. I era més Per això diu bonico. el I era tren, més bonico. el tren de via estreta i el tren de via ampla. I el de via En ampla vez era de més dir el bonic. tren La via menut estreta, que i el ja tren havia gran. I coneixiu al conductor? Sí, No. dona. No. Massa El preguntes. del tren, Maquinista, no. maquinista, Maquinista, no. això, Tota la maquinista. I el que posava la bandera així perquè pujàreu, o el coneixíeu, era d'Oliva o algo? N'hi havia uno. En l'estació sí, clar. Sí? Tu el coneixes? Sí, Sí, dona, que és ella. No, el conec no. Maria va Però sí que conec a la neta. Sí. És Ah, Ana ah, Párraga. Abuelo. Ah, Estava en la caseta. En la caseta Familiar. que està per encanyamar. Adéu, adéu. I anàveu també al balneari? En el tren? Baleari del Al Molinell? Molinell. El Molinell. Molinell. Clar. Que Anaven- l'àvia era superior i era molt bon. I a Dènia, Ja deia aplegava Dènia. Però vosaltres agarràveu el tren? Aplegava I Dènia. me n'anàvem al Molinell i el tren tenia a prendre els banys. a prendre els banys. Ah, sí, però anàveu allí, al balneari que Clar, anaven al sí, Molinell. Balneari. Jo he anat. Sí, Jo no, En però el havia un tren, anàvem balneari. en En el tren, en el parador tren, era sí. allí, en el I el Molinell. Havia un parava el balneari. tren allí. Anava a Dènia, però parava al Molinell. Molt bé. Tenien a parar. Una parada. Perquè anaven Però el tots. tren de vida... Però Havia anàveu a molta Sabit, gent. ahir al balneari, Hasta... Clar, Sí, un balneari. Però Que vull ja dir no està, ja no està. que anàveu no sé, prou. això ha desaparegut. Anava molta gent. I vostès anaven moltes voltes. Jo no. Jo,
Paquita, tu Jo- sí. jo anava- Jo anava a anat, voltes sí. a acompanyar a Matías i li Jo feia anava- a la cama, Mm. prenia el bany i li passava. Jo acompanyava a mon abuelo Kiko al balneari així. Sí. I a Bellús també. A Però- Bellús també anava molta també. gent. Ma I mare anava. anava també al de Bellús. I em pense que en el Molinell, no ho sé si Maria o Amparo, en el Molinell n'hi havia foguerets de carbó per calfar-se les coses, així nadejant-se. Seria en el balneari. No ho sé, no me'n recordo si era allí o en El que Bellús. hi havia En era un Bellús sí que... restaurant En Bellús hi havia que guisaven casetes, anguiles. alquilaven casetes, també. Sí. I feien, en les casetes tenien foguers de carbó. No. I en petróleo Sí, enceníem el el que es carbó gastava antes, el i carbó. sí, en cassoles de ferro es feia... Cassoles de ferro. Però no sé si en el Molinell era. En el Molinell no ho sé cert. Perquè del Molinell venien de València, als Sí, banys del sí. Molinell. Venia molta gent. Sí, I allí es quedaven a dormir i tot. És que això no me'n recordo. Sí? Es quedaven a dormir. Hi havia puesto para dormir. Pues fogueres n'hi hauria. Balneari que tenien que fer 9 dies, 9 anys. em penso. 9 anys. Ah, sí? Havien d'estar 9 anys. Per curar-se de lo que venien 9 dies, una novena. Clar, d'Oliva, pues en podies I anar. feia efecte, eh? Dient que sí, dient que era molt bona. Mm. I després d'ahir vaig pagar a la Fonsolà. Ah, Hi d'allí havia allà. banyeres. Sí, allí hi havia banyeres. Banyeres, sí. I entràvem en la banyera. Una banyera i banyar i prenies el bany. I estava, esa aigua estava a gust, amarg. Amarga. Mm. Com la de la Fonsolà, que diuen Fonsolà perquè està salada. Perquè està Però salat, l'àvia que no del està tan Molinell salat. venia de la Fonsolà No, o no, del mar? No. No. La de Eixa. la Fonsola és clareta, clareta. Molt claret. I l'àvia del Molinell d'on venia? Però no ho sé, perquè ha desaparegut. Ha desaparegut el Molinell, que han desaparegut moltes coses en Oliva, El balneari ha desaparegut. que era un bon, Però bon el riu patrimoni. Continua el riu. Mm. No ha hagut Sí. conservadors. No, si venen algú conservadors, estaria el Palacio, estaria la Casa Alonso, Clar. estaria el Molinell. No hi ha res. La casa de Alonso és una Perquè casa no antiga, l'ha hagut solariega. No n'ha hagut conservadors. Vostè va entrar en la casa d'Alonso? Crec que Era vaig la entrar. de Gabriel Siscar. No, la d'Alonso. Era de Luisa Vives, que les va de matar ella i el germà en guerra. Estaria la casa de Burgalat. I tampoc no està. Un xalet. No, Sí, no ha sí, hagut conservats. No, no ha hagut qui conservara coses. De pastor. Però vostè va arribar a entrar a la casa Alonso? A la Crec que casa sí. Alonso sí, era Sí? una casa senyorial. Vivien en València. Però venien així, perquè les meves filles vivien al carrer La Iglesia. Sí. Les Sí. Pascualita, Pepita, Rosa. Vivien al carrer, Al enfront de la costat. central. Al costat de Luis Montferrer, per ahí, no? No, al costat de Ah, Luis no, Montferrer. era l'Acadèmia Albi, Eso es. l'Acadèmia de Sant José. De Sant Sí, José. era al carrer Allí l'Iglesia. hi eren les enfront de, petites. de la Era central. al carrer Sí, l'Iglesia. sí. Enfront de la central. Sí, de la estava don Ernesto, era el president de la El director. el director de la casa, de Don Ernesto. l'Acadèmia de Sant José. Don Ernesto. D'ahir van Sí. eixir mestres. I la Consolito la Maciana. Sí, d'ahir van eixir Ella era mestres. mestra Va d'allí. fer hasta magisteri Sí. Sí. en l'Acadèmia eixa. Que era enfront al costat de Al les de costat Peris. Sí, Dos enfront cases de més Peris, pa acá allà. enfront Sí, de Peris. Sí, sí. I al costat de Matia, perquè van comprar la casa del costat. I ahí n'hi havia una carnisseria també en ese carrer. Sí, Era la Peris. La de Peris. A Peris. I, Ahí al casa- costat, i enfront una sastreria de Damián. Damián, sí. Damián el sastre vivia Damián, enfront. que fa cantó. Cantó. Que ara al carrer Les Moreres, ahí era un local d'acció catòlica i de fer actes i fer teatre que anàvem. Mm. Però No, però jo dic, en la mateixa cera, quasi arribant al portaler de la Verge, La què? algun partit polític. no. Jo crec que No eren no. republicans No, o... no, Això no. és al carrer L'Hospital, la que fa cantó. Mm. Ahí sí que va haver. I després ja Carrer l'Iglesia no. I l'hospital, per això diu carrer L'Hospital, Estava a Estava a l'hospital. l'hospital. estava l'hospital. On estan els juzgats ara.
Eso es. Sí. Sí. Ahí, Ahí Sí. està. Ahí n'hi havia Ahí un estava ambulatori. l'hospital. el ambulatori no, era més cap a dalt. No era ambulatori. No, L'ambulatori entonces és no sé si l'ambulatori. el Al Maurí. cantoner. Sí. allà. Això era l'ambulatori que Sí. era a la casa de la Però tia el Francisqueta. l'hospital Però estava l'hospital més estaven avall. estant jugant per on Sí, de la senyora. pasteleria. Ah, sí? Ahí era Ahí n'hi ha un hospital? Sí, Ahí era sí, l'hospital de antes. Ahí van endur a Horst, l'alemà, Sí, que va tindre un que accident. ahí es va fer novio. Novio el Virín. Sí, Com si fora ara... L'alemà, John I la encara casa viu. del cantó era del Virín, on venien sombreros I espardenes. Venien sombreros a on? Allà a Espardenes, al a carrer la- Langina, al costat de... On està l'ambulatori. Sí. No, Lo que era. no, al costat d'on està el El museu. museu. Sí. Mm. Està. Eixa que és Ahí la la garrera del carrera. museu. L'altre carrer, que existia en Sí. el carrer del Pilar. I Horst va entrar a l'hospital morint-se. Sí. I el Virín va anar, que vivia en el carrer de El l'hospital, cuidava. a cuidar-lo. Sí, senyor. I es van fer enamorar. nòvios. Després es va Van fer nòvios. Ai, quina història més I, guapa. les portes del carrer de l'hospital eren grises. I baix n'hi havia això que posen en les igleses metal perquè no... Una llanda. Sí, una llanda. Una llanda en claus. En claus, Això ho sí. teníem nosaltres Una en la llanda en casa. claus. Pues Abans de ahí, canviar en les ese portes. mateix carrer, al costat de les cortines, Sí. n'hi ha una casa que té el piso que era del Palau. Això serà casa Amparito la que no té... Gascó. Amparito Gascó, sí, que no té, que La que- no va tindre família i Ernest. No. Això deu ser allí. Mm. Perquè al costat està Això és al Bernardino carrer de León, el l'hospital. metge. Sí, Bernardino León, el Sí. metge. que està tancada la casa. Sí, i estava l'estanc també al costat. Sí, de Bernardino. trobo que és la número 12. Amparito Gascó. I ahí és on estan els taulells, en N'hi esa ha- sí, casa n'hi de ha Bernardito, piso. Sí, del metge. No, al no. metge no. No. És una porta en uns barrots de ferro, pintada de blau claret. I això no és la d'Amparito. No? Amparito té una I on porta de està madera. Gabrielet, Sí. cara a l'Ajuntament, ahí hi havia un pou. Ahí n'hi havia un pou? I anàvem a pouar aigua fresca. Cara a l'Ajuntament. I es posava la castanyera a vendre I la castanyes. castanyera, en baix, hivern. la castanyera Sí, baix. Però tu situes el pou? No. No, a veure, el pou on estava? On Ajuntament? està Gabrielet, Sí. Sí. cara a l'Ajuntament. Darrere el Gabrielet, Sí. cara a l'Ajuntament, allà hi havia un... Vale. Jo he anat a pouar aigua fresca per dinar. Mm. Sí, sí. Vostè en vivia? Jo jo no he viscut sempre al barri, però vivien els meus pares al carrer Sant Joan, que el carrer Sant Joan acaba en l'Ajuntament. En l'Ajuntament. Sí, Sí. el carrer ese I que fa. ahir mon pare mos enviava a pouar un botijó d'aigua fresca per dinar. Que bo el botijó. Del pou. Del pou d'allí. Sí, jo això no I me'n en el pou recordo. de l'Ajuntament. Sí. De Mont, que d'ací un ratet ja mos criden. Sí.